Què passa, Camp Nouers? Aquí estem un altre dia més, donant la volta de l'estadi, merci per estar al canal. I bueno, si no us voleu perdre les novetats d'avui, com per exemple les novetats, on hi ha les noves escaires, on han anat col·locant el nou material, com van les grades, també pas a pas, i on col·locaran aquesta part de formigó preformat. Bueno, això no ho sabrem perquè van massa lents. Doncs aquí us les portarem en primícia i com sempre, si voleu compartir el vídeo, donar-li a me gusta i fer que això tingui més recorregut i que arribi a més gent, doncs jo us agrairé sempre, moltíssim. I vinga, va, sense més dilació, ara anem a donar la volta i comencem al balcó. Bueno, va, comencem des del balcó per anar narrant totes aquestes novetats, que en són moltíssimes. Realment estan havent-hi molts canvis. Mira, ara començarem sobretot per aquesta zona, per la del pàrquing, on estan col·locant aquí on haurà d'anar un d'aquests pilars. Veiem com ja tenen feta l'armadura i com l'estan ara mateix just encaixant. És realment una passada. I mireu com han d'anar picant metall per anar ficant tot dintre de l'estructura. Veiem com estan fent aquesta feina. Estan preparant-se per Nadal, per cagar el tió. És bastant espectacular com estan encaixant tot això aquí dins per anar col·locant aquestes estructures. Tenim sort des d'aquí dalt que estem veient moltes cosetes i el que comentàvem, ja tenim tot el terra pràcticament, aquesta part més baixa del pàrquing amb tot el formigó. Veiem com anem tapant també, com va creixent tota aquesta zona. És espectacular el creixement diari que té. Marxes uns dies i ja ho tenen tot cobert amb panells d'encofrat. Va molt avançat. Ja pràcticament és que és una passada, però tenen tota aquesta zona formigonada i veiem allà les operacions que van realitzant, com van col·locant aquests panells, com van tallant les fustes per anar encaixant, ja que això és una feina, una feinada per aconseguir que tots els panells tanquin bé i un cop tiris el formigó no tinguis goteres de formigó cap avall i se te'n vagi a la merda tot l'invent. Així que ja veiem també com van avançant per aquesta zona. Cada cop també tenen més formigonades aquestes columnes. Crec que no ho podrem veure, però ara mateix tenim... Després quan baixem a baix i donem la volta, pel lateral veiem aquesta bomba on està atacant directament també una d'aquestes parts que justament ara ens coincideix darrere la grua torre, però després ja li donem un vistazo a veure com està tota aquella zona. I també tenim aquí totes aquestes escaires que van col·locant per aquest primer pis, aquest primer mirador de la zona VIP, de la primera anella. Van col·locant viga rere viga. És una passada, ja us dic, no acabarien amb tots els avenços. Aquí veiem també com està creixent molt tota aquesta part de panells encofrat, ja quasi està arribant en aquesta baixadeta d'aquí per canviar de nivells o per accedir directament, crec que era per accedir directament a dins l'estadi. És un de les entrades, un dels accessos, o fins i tot per si s'ha d'evacuar l'estadi. I després també veiem tota aquesta part dels pilars, tots els pilars que també tenim treballats amb aquestes armadures. És una barbaritat quan van col·locant panells d'encofrat, però aquest d'aquí no l'encofren, Aquest d'aquí es resisteix encara a ser encofrat. A part de tot això, veiem també com creix aquest mar. És una passada, en pocs dies han anat col·locant tots aquests panells on ja estan a nivell de l'anella, com si diguéssim central, d'aquesta estructura que tindrà la primera graderia. Després quan passem pel cantó, a veure si ens arriba el bastó per assomar-nos una mica per sobre de tota aquesta zona. I també podrem veure com aquella allà al córner de tribuna amb lateral. Hòstia, tenim una mica contrallum, però també podrem veure les feines que estan desenvolupant per tota aquesta zona. I també sense oblidar-nos tota la part de la grada, on estan realitzant, ja veiem com per aquella zona han començat a realitzar el tractament impermeable, el tractament impermeabilitzador de la zona superior de la grada.
Veiem tot el tram que encara els hi queda. Allà a dalt tenen, com comentàvem en altres vídeos, tot el material, tots els barrils necessaris per anar traient tot aquest material impermeabilitzador i anar repassant la grada. Com veiem que estan aquí amb els tratges de protecció, com va pintant amb spray tota la zona de la grada i com va ampliant cada cop més aquesta zona. Queda ja pràcticament res per tenir enllestit tot el tractament impermeabilitzador, ja quasi només queda tota aquesta zona. I per l'interior també veiem com encara van acumulant tot tipus de materials. Veiem per aquella zona d'allà que sempre hi ha gent, i aquesta zona d'aquí que és on realitzen més estructures, més armadures col·locades sobre aquells ferros, però ara veiem que està buit, així que suposem que en els pròxims dies ja hi posaran més cosetes allà a sobre. Així que des d'aquí dalt, poqueta cosa més podem dir. Veiem molt moviment realment per tot l'estadi, i també en principi han de quedar-se treballant fins tard pels interiors, i allà continuen cagant el tió. Però bueno, vinga, va, que ja ho tenim. Però si ara quan baixem cap al córner, cap al lateral, ja veiem que ja ho han aconseguit ficar cap a dins. Així que vinga, va, cap avall! I ja estem aquí baix, ja hem baixat fins aquí per veure una mica la panoràmica que tenim de tota aquesta zona. Allà veiem la bomba que abans teníem a la vista des del balcó. Veiem com pràcticament ja està recollint. A veure, per aquí la tenim. Segurament deu estar buidant-se allà. Deu haver acabat tota aquella zona d'allà. Ara quan anem més cap a la zona del lateral mirarem bé per aquesta zona. Sí, veiem per on han formigonat. I allà veiem uns quants treballadors realitzant feines de ferralla. Bueno, de ferralla no ho sé, però és aquesta zona del primer pis també on han estat formigonant aquests dies, on han donat bastanta canya, i com comentàvem, després quan tirem cap al lateral el podem veure amb més profunditat. És una llàstima ara perquè tenim el sol una mica en contra per mirar des d'aquesta zona d'aquí la part del Gol Nord, però també els tenim allà que estan treballant col·locant aquests escaires per la part superior. Aquí els tenim, amb la plataforma lavadora, però com comentàvem, probablement aquesta zona d'aquí la veurem bastant millor quan donem la volta. A veure si encara hi són per aquí. Així que vinga, va, anem cap al lateral. Ara sí, ja comencem a veure, ja hem arribat aquí al lateral i podem veure la panoràmica, una panoràmica preciosa. Tenim aquí la bomba que ha estat treballant, que hem vist que ha estat formigonant una d'aquestes zones d'aquí del cantó de la grua torre, i quina estampa més maca ens deixa aquesta panoràmica. Veient tota aquella zona d'allà, podem veure des d'aquí, si fem zoom, tota aquesta zona on estan treballant. Veiem els forats que han fet, tots els moviments de terra, i també és xulo veure com tenim els diferents pisos per la part del Gol Nord. Així que a poc veiem com va creixent tota aquella estructura. I també com cada cop va creixent més la part d'aquesta de l'anella, la balconada, la zona VIP, aquest balcó de la primera anella de la zona VIP. I per aquí també està la zona on ha estat formigonant ara, on veiem aquesta bomba d'aquí estirar-se per anar formigonant tota la part d'aquí baix. Així que també és brutal, també és xulo veure tota aquesta zona d'aquí des de l'altra banda, veure com va creixent, com cada cop està més alta. Així que ara sí, sense més dilació, anem fent via cap al Gol Nord.
I allà tenim uns obrers que estan descansant. Aquí veiem com estan descansant. I us preguntareu, i per què, i com és que estan descansant? De què estan tan cansats? De què deuen estar tan cansats? Doncs estan cansats de que no li donis el like, que no costa tant, vale? Doni el like i tots més feliços. Vinga, va, continuem cap al Gol Nord. Aquí a la porta del denatori tenim una d'aquestes estructures, una d'aquests panells encofrats locos que ja tenen preformats per col·locar-los... Bueno, que tenen preparats ja per anar directament a una de les superbigues armades i posar-los. Així que, vinga va, hem de fer feina. I per aquí, al cantó de la masia, és un bon lloc per anar descarregant tots els materials. I veiem que justament davant és un bon lloc on estan els soldadors i gent en ferralles col·locant tots els materials necessaris per anar construint aquestes armadures que, com hem vist abans, que estaven picant per col·locar-la, doncs les fan aquí, les uneixen bé, les solden i després amb la grua les mouen de lloc i les col·loquen. Que sàpigues que gràcies al teu like aquests obrers poden tornar a treballar i estarem jugant aquí a desembre. Vinga, va, som-hi! I ja arribant al Gol Nord, aquí podem veure perfectament com estan treballant en aquest pilar on l'estan armant. Veiem que la densitat de metall per la zona superior és menys, ja que a poc el van col·locant. Veiem com, per exemple, aquí pràcticament estan les tires verticals i on van unint a poc les horitzontals per anar rodejant aquest pilar de metall, aquest pilar, i on tenen totes aquestes bastides, on tenen gent a cada planta per anar col·locant-li el que hem comentat, tota l'armadura. Mira, allà veiem també una plataforma elevadora, com probablement li està donant canya, està comprovant, revisant una d'aquestes unions de l'encavallada exterior, diria que és... Feia temps que no dèiem encavallada, encavallada! I aquí tenim també tot el que estàvem veient per la part del Gol Nord. Tenim ganes de que comencin a posar els panells de formigó preformat per tota aquesta zona d'aquí, que veiem que encara està foradada, i no com aquesta d'aquí, que creiem que està formigonada per sobre, però com encara no som un dron, no ho podem assegurar. Ara sí, aquí arribem a les trinxeres on veiem tota aquesta zona. La veritat és que és espectacular veure tota aquesta zona com va avançant. Ja tenen tapat amb panells encofrat tota aquesta zona, tota l'entrada aquesta per la part del Gol Nord, que en principi és l'entrada del pàrquing. Anem fent aquesta panoràmica i després passarem repassant, però comencem per aquesta zona, sobretot de la part lateral. Veiem allà els treballadors que li han anat donant canya. Veiem totes aquestes esperes on hauran de col·locar alguna estructura. No sabem si aquí, si algú sap, pot deixar-ho als comentaris, que han d'anar deixant per aquesta zona d'aquí, però possiblement estiguin creant les estructures pertinents allà on hem vist a la masia, on estaven creant tots els armats. Doncs esperem que estiguin allà donant-li canya. I aquí també podem venir a veure com estan treballant en aquesta zona inferior, com estan col·locant tota la ferralla. I és brutal perquè abans, fa 4 mesos, tot al voltant de l'estadi era d'aquest color terra, i ara mirem quina tros de construcció que tenim davant i el que queda encara. El que queda per anar creixent és una barbaritat. I ja tenim ganes de que comencin a col·locar totes aquestes escaires per aquesta part, per la part superior. Així que, bueno, a poc a poc i bastant ràpid, ja us dic, anem avançant, és una barbaritat. Cada cop que vens aquí veus coses noves, així que s'agraeix moltíssim. I que res, anem tirant cap a la dreta i anem veient a veure què veiem des dalt del turó i fent el traveling. Podem parar, ens parem abans de continuar cap allà, veiem com estan col·locant una d'aquestes peces en voladís. Ja queden poquetes,
Encara recordo en el moment que es va col·locar de les primeres tot el hype que hi havia, i en qüestió de 2 mesos hem vist com les han anat col·locant totes, aquestes mènsules. S'ha d'anar amb compte, perquè com et falli el càlcul, et xafa la mà i ja tens pizza per sopar, Així que aquí els tenim, a poc anant pujant. No serà una feina fàcil, no. I perillosa una estona també. Així que res, tu, els deixem aquí, deixem que vagin treballant i que ho encaixin com toca, que això ha d'aguantar molts anys. Va, continuem, dona la volta. Doncs aquí ara sí que estem al parc del Gol Nord, quasi, amb el lateral de tribuna. Veiem unes quantes mènsules que encara tenen també per aquí baix, preparades per anar-les muntant. I veiem com tota l'estructura, a fer una ràpida panoràmica, veiem com tota l'estructura cada cop va creixent més, cada cop tenen més bigues. Mira, per exemple, ara acaben de col·locar aquesta peça d'aquí, que va fent zig-zag. Deixeu-me també comentaris, que l'altre dia vam posar com es deia, però ara no me'n recordo, i veiem com van creixent aquestes estructures per tota aquesta zona d'aquí. I ja com pràcticament aquella estructura a nivell de carrer ja està prou reforçada com per anar dipositant aquestes tros de bigues, aquestes superbigues. I jo us dic, això ja molt, no sé, hi ha 2 o 3 pisos on avall, o sigui que bon reforç que porta i ja les poden deixar aquí. Així que avança molt aquella zona. Vinga, va, anem a acostar-nos una mica més cap a la dreta i així anem veient, anem rematant aquesta zona. Ja més per aquesta zona, arribats per aquí, veiem com estan recollint aquesta bomba de formigó. Que man de huevos que l'hagin fotut fins aquí dins, Però sí, aquí la tenim, també teníem aquella grua col·locada, les estan recollint ja, són les 7 i pico de la tarda. Quanta gent tenim per aquesta zona portant la ferralla, mira, que hi porta tota l'esquena. Venga! On hay que dejar esto, Manolo? També tenim amb la radial, tallant aquests trossos que sobresurten de més. Però sí. Molta gent, molta gent amb peus per això, vinga, va, movement. Però a aquesta hora ja s'entén també, ja és tard, ja s'ha d'anar verificant també pas per pas. Ara anirem a la zona del mirador i acabarem de comprovar les feines que estan realitzant per aquella zona des de l'altre angle. I arribats aquí a la zona del primer traveling, veiem com han anat col·locant aquestes panells d'encofrat encara més amunt, veiem com hem arribat ja fins aquí, com estem començant aquest nivell de carrer per aquí, per aquesta part del lateral, on també veiem aquest muret que fa una mica de curva, que aquests dies vèiem que l'estan formigonant, que estava amb tots els panells d'encofrat, ja veiem que ja està fora, així que estem preparant per començar aquest traveling. Encara que està xulo des d'aquí, des d'aquesta zona es veu molt millor. Així que ara sí, anem tirant cap a la dreta. És maco, és el que em comentàvem aquests dies, veus com si fos un pastís, veus les diferents capes de profunditat. Molt xulo. Arribant per aquí, i ara sí que anem cap a tribuna. Bueno, doncs ens han xapat el mirador a la cara, tu, és el que hi ha, hem arribat massa tard. Bueno, és el que passa quan treballes. Però aquí ho tenim, aquí tenim la panoràmica. Després ens mourem a la dreta perquè tenim aquest tronxo de tots aquests panells d'encofrat que utilitzen per als pilars. I mireu l'estructura, com van col·locant aquestes superbigues per aquesta zona de tribuna on no havien col·locat pràcticament cap, com s'estan donant canya, com estan col·locant cada dia més, ja tenen les parts superiors i tot aquest entramat també de bigues per aquesta part, és espectacular. Allà continuen treballant, a les 7 i pico de la tarda, continuen
unint bigues, encara que per fer això tampoc es necessita, no es fa gaire soroll, a no ser que hagi d'agafar un martell i començar a picar fins que encaixi. Fent aquestes operacions no fan gaire soroll. Així que ens movem una mica també cap a la dreta. Com us deia, veiem tot aquest tros, tots aquests panells d'encofrat preparats per col·locar-los a una de les bigues. I ara sí que podem mirar millor tots aquests estrats, totes aquestes capes de pisos que es van acostant, es van tapant a poc. Com comentava, és una barbaritat. Han de pujar encara tot això. Així que, a poc anirem fent. I ja veiem també com va desfilant el gran gruix de treballadors. Ja són les 7 i pico de la tarda. Ja veiem que van sortint d'aquí. Així que, ara anem cap a aquella zona, a veure si encara ens trobem la porta oberta i podem mirar una mica per l'interior. Vinga, va! I ja estem per aquí un dia més. A vegades et trobes amb l'obrer simpàtic, a vegades amb el malmorat. Avui ens ha tocat el segon. No ens ha deixat gravar des de la porta, estava posant al mig. Així que, cap problema. Aixequem el bastó i gravem des d'aquesta zona i comencem a veure tots aquests panells encofrat que encara tenen col·locats en aquesta estructura. Que serà part dels accessos, encara que ja veiem també com va avançant tota aquesta zona d'aquí. Així que vinga, va, comencem amb el passeig. I comencem amb el passeig a partir d'aquí. Veiem tota aquesta zona, també aquests pilars petits de formigó que tenen encofrats per la part dreta i tota aquesta zona que estan posant algunes bastides. Ja veurem a veure com va creixent tot això. Aquests contenidors estem acostumats a veure'ls ja, però ja veiem com tota l'estructura metàl·lica, veiem les encavallades col·locades, espectacular com ha anat creixent tot això. I tenim ganes de veure aquesta zona d'aquí, al cantó de la supergrua, com resolen, com col·loquen aquests panells d'encofrats per fer aquesta segona planta. Aquesta primera planta ja seria una mica més amunt de peu de carrer, però sí, aquest accés s'accedirà amb unes escales que pujarà per aquí al cantó segurament, i aquí a baix crec que són llocs per botigues i per anar col·locant. Mira, ja tenim... Allò són gent que visita, els que heu vist el camí a la dreta són visitants, perquè tots van amb el casc blanc i l'armilla reflectant. I és una passada que puguem veure ja tot això des d'aquí avall. Ho hem vist sempre des de dalt del balcó i ara poder veure per sota aquestes estructures, igual que han anat fent per la zona del pàrquing, com col·loquen. Aquí veiem aquestes peces, aquests sotaponts, on després a sobre això groc al principi es diu sotapont, els que estan en els panells d'encofrat per fer després el terra, doncs com ja els van col·locant i després com adapten aquests panells perquè no s'escapi res. I mira, ja tenim les escaires, tenim també aquest pilar que estan fent, que tenen encofrat, també veiem les armadures que tenen per aquí preparades per col·locar pilars, com per exemple aquest d'aquí a la dreta. Veiem que té uns panells que té l'armadura col·locada i té aquests panells d'encofrar aquí preparats. Aquí veiem aquest obrer agafant el que ve a ser una vara que potser la utilitza, no sabem si l'utilitzarà, a veure, per falcar. Sí, per falcar aquests panells. I és una passada, que algo tan gran sigui tan manual. I aquí veiem com van passant, com tota aquella zona, com també tenen el material que van acumulant per anar aixecant aquest primer pis. És una passada realment. Això encara ha de duplicar la seva alçada.
sigui que hem de veure com dalt queda. Serà espectacular. Unes ganes. Bueno, aquí els deixem com continuen treballant en aquesta part on hi hauran de posar armadura. Ja la tenen preparada a terra. I continuem cap a la dreta. Ara sí, estem arribant a la zona on s'acabaran els panells d'encofrat, on ja tenen tota aquesta zona aixecada i formigonada. Tenim ganes de que ens treguin aquesta valla per poder accedir millor i poder veure millor tot el que van fent. Tenim ganes també de veure com resolen el tema dels accessos d'aquí 3 o 4 mesos, perquè llavors ja serà un plaer totes les obres que continuïn fent al voltant del camp. Sí que podrem passejar arran de camp, o això és el que ens pensem, així que ja veurem com avancen. I aquesta zona d'aquí també és curiosa, on veiem realment l'alçada que hi ha fins a terra i com continuen fent aquest accés en pendent. Tenim ganes de veure com el resolen. Però, bueno, a poc ja estem. Ja veiem també com tenen tots aquells panells a la dreta preparats i acabem amb aquesta part de dalt que estan col·locant una de les escaires. Veiem allà la plataforma elevadora com està fixant a l'encavallada un d'aquests escaires, com els que hem vist, com els que hem anat veient. Així que, bueno, ara ja, poqueta coseta més i vinga, fins demà! Ja quasi, sense fosc, hem arribat al final del vídeo. Merci per arribar fins aquí, com sempre. I res, molts petons i fins demà, o demà passat, o l'altre.